Bé, nosaltres considerem que el .cat, que ha costat molt obtenir-lo i que representa tota una comunitat cultural i lingüística, ha d'englobar qualsevol altre domini de caràcter territorial que sorgeixi en els països catalans. I, per tant, per un costat hi ha la legitimitat dels municipis, sigui quin sigui aquest municipi, que pugui tenir un domini propi, però a l'altre hi ha una referència territorial inequívoca, que és la del .cat. I per tant creiem que aquests dominis de caràcter de ciutat han d'incloure's dintre del .cat i que ha de ser el .cat el que gestioni el conjunt d'aquests termes, de termes de ciutat.